Esquerra. Quina farsa de debò, eh? Si avui el representant de Comuns ha obert un requeriment per reformar la llei el delicte de sedició. I ha dit que no, que descarten l'amnistia, perquè, clar, tindria molt difícil encaix amb el marc legal existent. Esquerres, us estan prenent el pèl, però en sèrio, eh? O sigui, això és de conya o què? Aquesta és l'esquerra? O sigui, estan utilitzant aquest populisme per apropiar-se del vot de moltíssima gent que es pensa que l'esquerra és com la solució a tots els mals i en realitat estan rebent la mentira més gran que s'ha vist en aquest país. Al final, els que hi estan en contra ja t'ho diuen, clar, no t'enganyen, et diuen que volen perpetuar el saqueig i que no t'ho deixaran fer, no? Com si una dona no pogués votar i jo et digués, bueno, pots demanar-ho, però no pots fer-ho. És il·legal fer-ho. Això és exactament el mateix, no? I amb el joc de portar-ho al joc dreta o esquerra, és com, sàpiga, saps? Perquè no parlem de banderes, home, parlem de dreta o esquerra. Els de dreta són superdolents i els d'esquerra són superbons i hem d'arreglar el món i sacaremos a la casta i tot això, no? Llavors, escolta, per favor, si ets català, això és una emergència històrica.